De Caldes, marxem a la Garriga, on s'han produït uns resultats si fa o no fa similars. Esquerra ha guanyat amb molt avantatge respecte a la segona força. Aquí sí que trobem una diferència, ja que el segon partit més votat ha estat Junts per Catalunya, precisament el partit que governa a l'Ajuntament. En tercera posició ha quedat el Partit Socialista, en quarta posició en Comú Podem i, finalment, tanquen Ciutadans i el Partit Popular. També hem recollit avui la valoració d'aquests resultats a la Garriga i al conjunt de l'Estat de l'alcalde Jordi Pubill. L'independentisme creix i creix molt respecte a les últimes eleccions estatals. Per tant, guanya pes al Congrés i Junts per Catalunya manté pràcticament incrementant inclús amb xifra de vots. Sí que és cert que baixem un escó.